Hola, soc l'Arantxa de la Delegació de Tarragona de Formació i Treball i avui estem aquí al Centre Social El Roser amb la Ingrid, que és la coordinadora, que és una superexperta en ruïna d'aprofitament. Aquí tot el que feu és d'aprofitament, no? Sí. I ens ajudarà a que a casa puguem lluitar contra el malbaratament. Intentarem. Aquí les normes són diferents de les que tindríem en el domicili. Tu a casa teva, per exemple, ho fas ben fet. Explica com ho fas tu. Bueno, intento controlar sempre molt les dates de caducitat un cop estem al supermercat, no? La típica hamburguesa que caduca passat demà i n'hi ha una que caduca més tard, no? Si volem fer la compra per diversos dies, doncs intentar agafar la que tingui més extensió de data de caducitat. Un cop arribem a casa intentem pensar una mica per damunt, amb els menús del que menjarem i llavors congelem, no? La carn, per exemple, que caduca en 4 dies no la consumiré. Tenim clar que després quan la descongeli tinc 24 hores per cuinar-la i consumir-la. S'ha de descongelar en refrigeració, és a dir, quan la traiem del congelador, l'hem de deixar a la nevera, no fer compres d'aquestes de que agafes 2 carros de menjar. Lo típic, el dia que dius, avui estic sana, vaig a comprar verdura i fruita i compro en excés i després s'acaba fent malbé, no? Doncs intentar, si crec que superé 2 nits verdura, doncs comprar 2 coses, no?